Benvolguts conciutadans. Com és tradicional, poques hores abans que s'acabi el 2013, em dirigeixo a tots vosaltres per fer-vos arribar els millors desitjos per l'any que està a punt de començar. És el moment de fer balanç de 12 mesos que deixem enrere i de formular bons propòsits per al futur. Ho fem tots i cadascun de nosaltres individualment. I jo us demano ara que ho fem també de manera col·lectiva. Que tots junts dediquem uns instants a fer balanç i propostes de futur per al Principat d'Andorra. Acomiadem avui un any encara marcat per una situació econòmica difícil. El nostre pensament ha d'estar en primer lloc amb aquells que ho estan passant malament, amb aquells que pateixen de manera més dura els efectes de la crisi. Dels moments complicats com els que estem vivint n'ha de quedar, sobretot, el record d'aquells que s'esforcen per tirar endavant malgrat totes les adversitats, que no són poques. Dir la veritat, encara que sapiguem que ens pesarà, i actuar en conseqüència encara que costi, són mostres d'honestedat. Però els esforços que tots fem comencen a estar recompensats. En les últimes setmanes hem pogut conèixer indicadors que conviden a l'esperança. L'èxit sempre va aparellat amb l'esforç i el nostre esforç col·lectiu comença a donar resultats. El 2013 ha estat el primer any amb un balanç positiu d'obertures de nous comerços des de l'inici de la crisi. A Andorra hi ha avui 150 comerços més que fa un any. Bona part d'aquest balanç positiu es deu al procés d'obertura i diversificació de l'economia que vam posar en marxa fa un any i mig. Així, ens ho confirmen les agències de qualificació internacionals, que situen l'impacte de l'obertura en un 1,2% del producte interior brut. L'inici de la recuperació s'ha fet notar amb un repunt en 3 trimestres consecutius de les importacions i en un augment de les matriculacions de vehicles del 30%, en comparació amb les dades del 2012. El consum també comença a remuntar i amb ell ho fa tota l'activitat econòmica. El turisme, que és la font de la qual viuen moltes i moltes famílies al nostre país, també comença a donar dades positives, com l'augment proper al 3% del nombre de visitants que pernocten, un augment que difícilment es podria explicar sense tenir en compte apostes arriscades com la del Cirque du Soleil o altres esdeveniments organitzats en coordinació amb els comuns, com la Copa del Món de BTT La Massana, les Shopping Nights Andorra Vella i Escaldes-Engordany i la continuïtat del trofeu Andros al Pas de la Casa, també el Campionat del Món de Trial Sant Julià, les Copes del Món i Europa d'Esquí a Sol 10 o la Copa del Món de Watercross, que se celebrarà properament a Arcalís. A totes aquestes iniciatives cal sumar-hi, a més, projectes de llarg recorregut, com Naturlàndia i Nu, dues apostes que confio que s'aniran consolidant. Gràcies a totes aquestes iniciatives, el nom d'Andorra comença a associar-se a esdeveniments internacionals de primer nivell. Mireu, el balanç d'aquest any que ara s'acaba em fa adonar-me d'una cosa. Durant anys, des que el meu equip i jo vam arribar al govern, però també abans, Andorra s'ha estat esforçant molt per obrir noves oportunitats i remuntar una situació difícil. I quan dic Andorra vull dir tothom. El govern, els comuns, les empreses públiques, tots els sectors de l'economia, els treballadors assalariats i els professionals liberals, els nostres jovens i la nostra gent grans. Tots hi hem posat el millor de nosaltres mateixos. Mirant les xifres del 2013, tota aquesta feina comença a tenir sentit, perquè estem començant a remuntar. I estic segur que en el futur començarem a notar la millora en el nostre dia a dia. El fruit que tots desitgem amb més intensitat és, sense cap dubte, la creació de llocs de treball. Aquest serà el símptoma més clar de la recuperació econòmica. Encara hi ha molta gent aturada al nostre país, però també en el mercat de treball es comença a percebre alguna millora. Hi ha menys aturats que fa un any. Hi ha més treballadors inscrits a la Seguretat Social. El nombre de persones que treballen ha augmentat per primera vegada des del 2007 i les últimes dades ens diuen que portem 6 mesos consecutius de descens de l'atur.
de manera lleu, és veritat, però tinc confiança que aquesta serà la tendència en un futur proper. Aquesta confiança ha de ser el pont entre el que desitgem i el que aconseguirem com a poble. Perquè de poc ens servirà remuntar la situació econòmica i sortir de la crisi si no fóssim capaços d'aprendre una lliçó. Una lliçó que per mi és fonamental. No podem tornar a basar el nostre creixement en l'endeutament, perquè quan s'arriba a una situació de crisi amb un deute excessiu, els ajustos que s'han de fer són encara més durs. Per això, l'any que ve es debatran al Consell General diverses lleis encaminades a limitar la capacitat d'endeutament i garantir unes finances públiques sanejades. L'anomenada regla d'or que volem introduir al sistema de pensions hauria de ser la norma bàsica de tota gestió pública, perquè és allò que els nostres padrins tenen clar. No es pot estirar més el braç que la màniga, i si un dia s'ha de gastar més del que s'ingressa, s'haurà d'estalviar l'endemà. Tan simple com això. A gran escala, els països s'haurien de governar d'aquesta manera. Benvolguts conciutadans, fa 2 anys i mig em vau donar la responsabilitat de governar. Treballar al servei d'Andorra és un privilegi immens. I amb la perspectiva que donen aquests 2 anys i mig, puc dir que potser els reptes eren molt més complexos del que hauríem imaginat, però que mantenim intacta la confiança en el futur d'aquest país, perquè no hem parat ni un sol moment de treballar per construir entre tots un futur sòlid que doni oportunitats a tothom. Totes les accions del govern tenen aquest objectiu, l'objectiu de posar les bases d'una Andorra nova, basada en el mèrit i en l'equitat. Un país respectuós amb els seus orígens i amb els seus sectors que l'han fet gran, però obert als canvis i a les transformacions. Durant el 2014 seguirem rebent senyals que ens indiquen que anem en la bona direcció. Aquest govern continuarà agafant decisions, perquè la pitjor decisió és no agafar cap decisió, encara que estiguem en un moment i en un món on les decisions són incertes. I potser no hi anem tan de pressa com voldríem. Potser els canvis triguen a arribar més del que ens agradaria. Però hi ha una cosa molt més important que això. El més important és que els canvis els fem plegats. Que a la nova Andorra, que tots volem i anem tots junts. Que tots ens sentim partícips i que ningú es quedi al marge. Estic convençut que serem capaços. Si així ho fem, serem un país imparable. En nom de tot el govern, desitjo que acabeu de passar unes bones festes de Nadal en companyia d'aquells que us estimen i que estimeu, i que el 2014 sigui un any ple de reptes i de noves oportunitats.